Balada de Lluís de Vilarrassa. Si com lo flac, qui embrega no és estat, és feny ardit, creent que sia tal. Mas, quan s'hi veu, en un punt és turbat, tal que fugir no el sembla cosa mal. Ne pren a mi, que ans que tal dona mas, me fon semblant que lo hi gosàs ben dir. Mes, quan he lloc que la puc requerir, li parli d'als e callme de mon cas. E no és raó l'extrem de voluntat, ans en tothom vos dic que és tal senyal, car molt hom veig demora perduat per dir los fets a tots en general. E perd-me jo perquè el contrari fas, car mon voler vull en secret tenir, tant que, com fas que ella em vull oir, li parli d'als e callme de mon cas. Mas com aquell qui molt ha febrejat e per gorir fa experiment mortal, sabent que amb els mai haurà sanitat, fa tal assaig que el mata si no el val. Faré jo, doncs, dient-lo-hi fas a fas. Vinga a menys so qui ve me'n pot venir, car ja conec que, per no m'air, li parli d'als e callme de mon cas. Heu escoltat Balada de Lluís de Vilarrassa.